Què me'n dius d'això? Ara suposo que has entès que no serveix de res intentar resistir, oi? Vinga, baixa d'aquí, apa! Bravo, això ja està més bé. No ets tan estúpid com em pensava. Ens has causat molts problemes, però estic disposat a perdonar-te. A canvi, et demano simplement que em donis una bola de drac. Us la donaré, però amb una condició, que ningú no tocarà per res aquests dos nens. Ja sabia que tard o d'hora ens entendríem. Oh, has vist qui ha fet? És un traïdor. Es mereixeria una lliçó. Ei, estigues tranquil. No val la pena lluitar-hi ara. Sé com et sents, però seria inútil. És massa fort per nosaltres. El teu entusiasme és admirable, però hauries de saber que ni l'home més fort que tingueu no hi té res a pelar contra nosaltres. Però bé, torna aquí, a baix, perquè puguem procedir. Ho veus que no costa tant ser obedient? I segur que has après una lliçó. Suposo que em mereixo una disculpa perquè no portes la teva bola de drac i tots dos oblidem el que ha passat. Molt bé, no em deixeu cap elecció, però m'has de prometre que no faràs mal als nens. M'alegro que finalment siguis raonable. Quins monstres! Ei, calma't, va! Son Gohan, ara no et vulguis fer l'heroi. Aquests paios són massa forts per nosaltres i tu ho saps. Teniu la bola i no torneu mai més aquí! Moltes gràcies. Ara només ens falten 2 boles de drac. M'aniria bé que em diguessis on són. No, mai! Nosaltres, els habitants de Namek, no tenim costum de trair ningú, i vostè ho sap molt bé! Fora, com m'ha promès! Em pensava que només tenia una paraula. No vols parlar? Molt bé, tu mateix. Com que és l'última paraula, donaré ordres que et deixin silenciós per sempre. Així no podràs mai més trair els teus. I els nens també, esclar. No! Deixi estar els nens! Deixi'ls! M'ho ha promès! No, prou! Deixeu-lo! No li feu mal! Deixeu-lo! Prou! Oh, no té gens de sentit de l'honor. Quan es dona paraula a algú, s'ha de respectar! I tu estàs disposat a sacrificar la vida i la d'aquests 2 nens per no parlar. Ho trobes just? Val menys la seva vida que el respecte a la teva paraula? Digue-ho on són les boles de drac. No, no puc. No tinc dret a trair els meus amics, ni pensar-ho. Molt bé, doncs així, pitjor per tu. Ja et pots preparar per desaparèixer. Estic a punt. Com ho farem, senyor? Si el suprimim, no hi haurà manera de trobar les boles de drac mai més. Ja rumiarem, això. Li vull donar una bona lliçó. Oh, aquest home és malvat! Oh. Vinga, aparteu-se, nens! Fora d'aquí! Sí, entesos! Oh. I ara et demostraré de debò de què sóc capaç! Ah!
Sisplau, aixeca't. Tranquil, sisplau. Deixa'm. Digues paciència. Algun dia pagaran pel que han fet, creu-me. Aixeca't, sisplau. Vine amb mi, no et quedis aquí. Ai. Molt bé, ja en tenim un de menys. Ha estat una bona feina. I doncs... Què? Doncs on anaves tan de pressa, homenet? Et faré passar les ganes de fugir. Un moment! Què és això? Què passa? Hi ha un altre? T'ha estat molt bé, animalot. No ho havies d'haver fet, això. Et sabrà greu. Que estàs boig? Prou, prou! I ara lluitem. Tu i jo, au, acosta't, no em fas por. Renoi, que vols lluitar amb mi? Ja vinc. Em vens a ajudar? Oh, que t'has tornat boig! Vinga, fuig, no et quedis, espavila't! Vinga, vinga, em sents? Ja vinc! Aquests dos no són de Namek. Venen d'un planeta que és molt lluny d'aquí. Segur. Els ulls no veig res. Alerta d'Udària! Que fugen! Vinga, persegueix-los! No els podem deixar escapar! Vinga, més de pressa! Hem d'accelerar, que aquest ens està atrapant! Sí, ja ho sé! Imbècil, si us penseu que us escapareu, esteu equivocats. Té, la nostra bola de drac. Segueix el teu camí. Dóna-me-la. I ara, si ens dius on són les altres dues que queden al planeta, seguirem el nostre camí. Ni parlar-ne. T'equivoques de mig a mig si et penses que diré on són els altres namaquians perquè els vagis a torturar. M'has fet una promesa. Ja tens la bola de drac. Deixa'ns en pau. Igual que els altres, poc col·laborador. Sempre defensant els altres namaquians sense cap respecte pels meus desitjos. Doncs per ser tan poc hospitalari, moriràs amb els teus nets. No ho pots fer!
Has promès que no els faries mal. Ja tens la bola de drac. Què en trauràs de matar-lo? No res, però fins que no tingui les 7 boles de drac és com si no en tingués cap. I com que tu ens has destrossat els dispositius, ara no tenim manera de localitzar les que ens falten i, per tant, ens hauràs d'ajudar a buscar-les. Prefereixo morir que ajudar-vos a torturar la meva gent. Però llavors qui els cuidarà, aquests nens? Ara, si prefereixes morir que ajudar-me... Què? Dodoria, va, mata els 3. No em diguis que aquests porcs... Aquí correu perill, nens. Fugiu, ràpid! Sí. Vosaltres no sabeu què són capaços de fer els namaquians. Ah! Calma't! Son Gohan! No hi podem fer res. No tindrem cap possibilitat si saben que som aquí. Cargot, no pot ser mort! Només ets capaç de fer això? Quina decepció! On vas? Ets tan petit que dubto que siguis un problema. Això ho acabarem aviat. Deixa-la estar! Què? Però qui és? D'on surt? T'està bé, imbècil. Ei, però qui cony ets tu, nen? Ostres, Son Gohan! Deixa-la en pau! Busca't algú de la teva mida! Com t'atreveixes? Krilin! Què vols, que ens matin? Per què és el que passarà? Vinga, marxem! Va, Son Gohan! Sí! Què hi fas encara assegut aquí? Porta-me'ls immediatament! Anem tan lluny com puguem. Si ens atrapen, estem acabats! D'acord! Idiotes, ja podeu córrer, que de mi no us escapareu. Alerta, que és aquí! Deixa'm, m'has entès? T'he dit que em deixis! Deixa el pot! No et preocupis! Ja vinc! Ja era hora! Ara fuig! Vinga, de pressa! Ai! Ui, no pot ser. No havia vist mai ningú tan ràpid.
Mira allà arriba! Ataquem-lo! Ho hem de fer! Et repeteixo que és massa fort, no hi podem lluitar! Intenta accelerar més, ho hem de fer! Vinga! Hem d'intentar plantar-lo! Vinga, més de pressa! Si ens atrapés no ho explicaríem! Escolta, intentaré aturar-lo com sigui. Tanca els ulls i no els obris fins que acabi l'atac, entesos? Entesos. Mira-te'l molt bé! Ara bé! La mossegada del sol! Els ulls no veig res! Ha sortit molt bé, estem tranquils de moment. Els ulls sóc cec! Vinga, aprofitem per buscar un amagatall. Sí, anem! No, merda! No! Segur que es matarà! Son Gohan! Corre, el tinc enganxat al darrere! Vaja, sou més esmunyadissos del que em pensava. Ah! S'acosta molt! Haurem d'enfrontar-nos-hi! Estàs sonat? Si estem vius és perquè encara no ens ha atrapat. Continua volant o ens matarà tots tres! Ei, tinc una idea! No el podrem guanyar mai en un combat just, però no estem morts. Provaré una cosa. Faci el que faci, no em mireu. D'acord! Provem això! Mossegada del sol! Els ulls, no veig res! Sí, ho he fet! No em puc creure que me n'hagi sortit! Amagueu-vos ara que podeu! Sí! Faré servir els grans mitjans. Atenció, endavant! Ja està, ara s'ha acabat. Aquests tres ja no ens podran empipar més. Els havia de dur tots tres vius, però és igual. Valia més eliminar-los que deixar-los fugir, no? Ho havia de fer. M'hauria agradat saber qui eren els dos desconeguts. Sabien lluitar? Encara no ho havia vist mai. Se n'ha anat. Oh, salvats! Ara correm a buscar la Bulma. Per cert, que ets capaç de volar? Sí? Ho vols veure? Gràcies. Gràcies a tu encara sóc viu. Has de donar les gràcies al meu amic, que ell t'ha salvat la vida. Jo he fet ben poca cosa. No em facis riure. Si no haguessis tingut el valor d'intervenir, aquell bèstia ens hauria destruït. Bé, escolta, que vols venir amb nosaltres? No vivim a cap palau, però seràs ben rebut. Sí, sí que vinc. Gràcies.
Arrasaré tota la zona. Destrucció! Sí, així ja està, ho veieu? Això és el que passa per ficar-vos en Bandodòria. En Freezer ha dit que els hi porti, però ho havia de fer, eh? Tant de bo hagués descobert qui eren. Tenien força nervi, encara que ara ja és igual. Fossin qui fossin, diria que ara ja no em tornaran a molestar mai més. Ja estem segurs. Uf, ens ha anat d'un pèl. Va, tornem a veure si trobem la Bulma, eh? Ei, tu, creus que podràs volar tot solet? Oh, crec que sí. Gràcies per arriscar-se tant per salvar-me. Dóna-li les gràcies a ell. Jo estava massa espantat per ajudar-te, però ell ha saltat com una molla. Però no me n'hauria sortit mai jo sol. Sense tu segur que no ens hauríem salvat. El que és important és que tots tres estem vius. Tu potser hauries de venir amb nosaltres durant un temps. Què hi dius? Ah!